Disculpeu. Emulsió d'oli d'oliva i patata amb un vel de pernil de gla. Això li heu d'agrair al cap de sala. No li agrada gaire que la gent surti enmig del menú. Se'm sap greu. Es trenca el pa i a suca. Que disfrutin. Gràcies. Mar, perdona. Tu que tens contactes per aquí, em pots aconseguir una altra copa de vi? Sí, a tu no t'importa? Gràcies. L'important, encara que sembli impossible, és que quan s'ajunten les dues emulsions és quan funciona. Està bo, oi?